Benvolguts encuriosits a tota persona encuriosida. Com s'expressa una oració condicional o es formula una pregunta amb sentit positiu per mitjà d'una partícula negativa? Així, pareu atenció al següent tic d'estil. I traduirem pasemos página, anda con Dios, adreçat a una persona, andat con Dios, adreçat a més d'una persona. Un sin vivir. Mirem el significat de les partícules negatives de la taula. Què tens, cap gornet? Tens gens d'oli? Et queda gens d'oli? Vols? Res? Què? Ningú. Ho ha vist? Què, mai ho has vist? Si el veus enlloc, avisa'm. Has pensat gens sobre... I així hi ha la taula completa dels apunts, enllaçada dins l'espai de la descripció del vídeo, més avall. Girem full. Passemos pàgina. Girem full. Passemos pàgina. Adéu-siau. Però hi ha alguna de novel·la, també? Això és de novel·la. Això és un no... Viure. Eso es un sin vivir.